Bones a tots, companys de la Jove Cambra. Soc el Jordi Cervera de la Jove Cambra de Reus i avui us vull parlar del programa From Ros to Eles, que va tindre lloc en la presidència del Pol Jiménez a la Jove Cambra de Reus, i l'objectiu principal era el d'enviar 12 socorristes a la illa grega de Lesbos en l'inici d'aquesta crisi, com recordareu, que arribaven els refugiats de Turquia a la illa grega de Lesbos. Vam acabar adaptant-nos i fent de tot a la illa. Tasques de vigilància nocturna, formació amb els nens, fèiem classes de natació, ajuda humanitària, de tot. Va ser una passada de programa. Vam treballar conjunt amb els membres de Jove Cambra i amb els membres de Salvament, i bé, dir-vos que va ser un programa que a mi m'ha canviat la perspectiva de la vida. M'ha obert nous fronts i nous projectes. Us animo a que emprengueu amb nous projectes de Jove Cambra i de que no tingueu por.